Hola, soc la Nora Romaní, soc professora de la UAB i IP del projecte IESO, un projecte que es financia amb un pla quadriennal i que al darrere tenim institucions com l'ICAC, del qual també forma part, i altres institucions que ens donen suport, com l'Ajuntament de Guissona i també l'Institut d'Estudis Catalans. Enguany, un any més, estem ja a la 17a edició d'aquest curs d'Arqueologia de Guissona, un curs que combina aquesta part formativa al camp d'estudiants d'arqueologia i d'altres matèries afins i també, evidentment, aquesta part de recerca vinculada, com ja us he dit, en aquest pla quadriennal. Aquest any estem intervenint en dos sectors de la ciutat romana, un sector que és un encreuament entre dos carrers, entre un carrer i un de Cumanos. També estem intervenint, com ja fa uns quants anys, la zona de termes. Aquest any un parell d'habitacions annexes en l'edifici termal que encara hem de determinar si formen part d'aquests banys o estan ja en una zona fora. I com a element més excepcional estem excavant també un pou en una zona domèstica d'una gran domus que serà molt interessant perquè ens donarà informació sobre elements que normalment no conservem en excavacions en terra, sobretot de matèria orgànica, de fusta, de llavors i d'altres elements que ens parlaran molt d'aquesta vida quotidiana del dia a dia a l'antiga IESO.